En defensa de l'esmena a la totalitat al pressupost presentat pel Departament de Salut, els fem les següents argumentacions. Reconeixem que el pressupost augmenta, passa d'11.412 milions d'euros l'any 2023 a 13.840 l'any 2026. Un increment de 2.428 milions d'euros, que és superior al 21%. També és cert que entre el 2023 i el 2026 hem acumulat diversos anys d'inflació. Per tant, una part d'aquest increment no representa més capacitat del sistema, simplement l'encariment dels costos que també pateixen hospitals, CAPs i professionals, a part dels pacients. Però fins i tot acceptaríem aquest increment. Tot i així, ens fem una pregunta. Per què els pacients continuen esperant eternament? Per què la sanitat no es mesura pel pressupost? La sanitat es mesura pel temps d'espera del pacient i per la dificultat que tenen els metges per poder fer la seva feina. Sí, tenim el pressupost més alt de la història, però per què continuen les llistes d'espera? Per què continua sent tan difícil accedir a determinades especialitats o a proves de diagnosi? Per què hi ha municipis que continuen tenint dificultats per cobrir places de medicina familiar? El problema de la sanitat catalana no és només de finançament, el problema és també de planificació. Durant anys, Catalunya ha experimentat un creixement demogràfic molt superior a la capacitat d'adaptació dels seus serveis públics. Han augmentat els habitants, però ni els hospitals, ni els professionals, ni els serveis han crescut al mateix ritme. Continuem amb professionals esgotats, consultes saturades, llistes d'espera eternes. El pressupost rècord, la paciència dels ciutadans també ho és. Hem de parlar també d'una decisió política que no depèn només de la Generalitat, però que afecta directament el sistema sanitari català. Al març del 2026, el govern espanyol va aprovar una norma que amplia l'accés al sistema sanitari públic de Catalunya a persones estrangeres sense residència legal. Els preguntem que qui assumirà aquesta nova pressió assistencial, perquè no es pot ampliar indefinidament el nombre d'usuaris d'un sistema sense ampliar al mateix ritme els recursos que el sostenen. I aquesta no és una qüestió d'ideologia, és de capacitat, de planificació i de sentit comú. Ens preocupa profundament la situació dels professionals. A Catalunya continuem formant metges, infermeres i especialistes excel·lents i aquests professionals sovint marxen perquè troben millors condicions, com més estabilitat, millors salaris, més reconeixement, i això representa un fracàs col·lectiu. Catalunya forma professionals excel·lents per acabar regalant-los a altres països. Ho diem i ho repetim a cada intervenció, però sembla que no els afecti. També hem de parlar dels drets lingüístics dels pacients. Quan una persona està malalta, vulnerable o espantada, té dret a expressar-se i ser atès amb la seva llengua. Això no hauria ni de plantejar-se, ni de considerar que és cap privilegi. És una garantia bàsica de qualitat assistencial i de respecte. I permetin-me una reflexió personal. Com a persona afectada per una malaltia crònica, sé perfectament el que significa dependre del sistema sanitari. Sé perfectament el que significa esperar eternament. Sé què significa necessitar respostes i que els professionals, per la saturació de feina, no et poden atendre. Aquest és el debat. Va de persones, va de famílies, va de pacients i va de professionals. No va de la manca de confiança que genera la sanitat pública catalana. Aliança Catalana no discutim que hi hagi més diners. El que discutim és si aquests diners estan resolent els problemes dels ciutadans. No es pot mesurar la salut per discursos ni per memòries pressupostàries. Es mesura pel temps d'espera del pacient, per la qualitat de l'atenció que rep i es mesura per la confiança que genera el sistema. Moltes gràcies.